Sí, molt contents perquè necessitàvem un partit així, necessitàvem reafirmar coses, necessitàvem guanyar, necessitàvem que la gent agafés aquestes sensacions de guanyar un partit en porteria zero, de marcar 3 gols, d'alguna manera sortir, com et dic, reafirmats, no? D'aquestes sensacions que teníem, que no ens estaven donant resultats. Esperem que, i confiem que això sigui el punt d'inflexió que necessitava l'equip, de treure's una mica aquesta pressió, aquesta ansietat per guanyar, per fer les coses bé, i jo crec que avui ha sigut un partit perfecte per aquest motiu. Jo crec que hem fet un molt bon partit, hem dominat, hem tingut moltes ocasions per fer, jo crec que era un partit per guanyar inclús més holgadament, i contents, molt contents perquè hi ha gent que avui ha participat, que no estava tenint molts minuts, que s'ha reivindicat, que ha fet un gran partit, Pablo que ha marcat, Carlos que ha marcat, d'alguna manera jugadors que els estava costant una mica entrar en aquesta dinàmica, tornar a assegurejar una mica el gol, sobretot els davanters, les sensacions a l'equip de jugar, de tenir bon nivell. Tenim una plantilla molt bona, crec que tenim una plantilla per poder competir en aquesta competició i poder anar alternant, perquè al final no pots jugar diumenge amb els mateixos jugadors, per això està la plantilla. Avui la plantilla ha demostrat que està a un molt bon nivell, com et dic, jugadors que no estaven participant i no estaven tenint molts minuts avui, que han jugat d'inici i han fet un molt bon partit i s'han reivindicat. Al final, feina complexa per mi ara decidir, tots es sumen al carro i en el moment que més necessitem, que tothom assumi el carro,